Hola, yo soy Linda, miembro del comité de empresa del Hotel Majestic. Él es Ángel, nuestro delegado sindical del hotel. Y bueno, empezaré a comentar que a pesar de la reforma laboral tan lesiva que ha habido, en estos momentos estamos negociando nuestro 8º convenio, un convenio que está muy por encima del convenio sectorial, tanto en mejoras sociales como económicas. Y bueno, a pesar de que parece una utopía, es lo que queremos llevar, ¿no?, trasladar al convenio sectorial. Como bien ha dicho Linda, gracias a esa negociación colectiva y a la afiliación que tenemos en el hotel, pues trabajamos mucho el día a día en todos los conflictos que puedan surgir, como puede ser una nómina, como puede ser un calendario laboral, como puede ser temas de riesgos laborales. Intentamos pues mediar con la empresa para que esos conflictos se solucionen. Si esos conflictos no llegan a solucionarse, tenemos una comisión que es el Consejo Social, en el cual está la parte de la empresa y la parte social, en el cual hablarán de esos temas que no se han podido solucionar para solucionarlos ahí en la mesa. Y ese es nuestro trabajo del día a día con compañeros y compañeras. Y así hacemos comisiones obreras. Hola, el meu nom és Esther Lopera, soc delegada de comissions i presidenta del meu comitè d'empresa. La meva empresa es diu Transperfect, potser la coneixeu per la relació de la parella que és propietària que està sortint actualment als mitjans de televisió. Us volia parlar del procés de 41 que hem passat fa poquet a la nostra empresa. Aquest procés, per situar-lo, us explicaré que va sorgir arrel d'una denúncia que es va fer a inspecció pel tema de les hores extres, perquè l'empresa no les comptabilitzava, no les reconeixia, no les compensava bé, i Inspecció va instar l'empresa a instal·lar un sistema de registre d'horari perquè els empleats poguessin tenir aquesta protecció i poder demostrar les seves hores extres. L'empresa, a l'haver de negociar amb nosaltres, amb el comitè d'empresa, quin sistema posava i com canviaven les seves polítiques, doncs vam tenir un període de negociacions dur en el que l'empresa no volia acceptar cap de les nostres propostes per no perdre flexibilitat ni drets dels treballadors. Al passar tot aquest temps sense cap solució, l'empresa ens presenta un 41. Llavors, un dia, aprofitant una reunió que teníem per un altre tema, ens presenta un 41 que comença a partir d'aquell moment amb els seus 15 dies. Ens vam trobar problemes perquè, clar, desconeixíem ben bé de què es tractava un 41, què implicava, vam tenir la sort de tenir l'assessorament d'aquí de la casa. Llavors, en tot aquest procés, l'empresa proposava retallar drets, com ja he dit, volia que féssim una jornada diferent, amb descansos obligatoris de 20 minuts, la qual cosa feia que la jornada s'allargués 20 minuts cada dia pels empleats. Des del primer moment vam dir que no estàvem d'acord amb aquesta política i que no negociaríem un 41 amb aquestes condicions perquè a més no hi havia causa organitzativa real ni que se sostingués de cap manera. Vam també informar l'empresa que havíem de comptar amb el recolzament dels empleats per tirar endavant qualsevol decisió perquè això afectaria els seus drets d'ara endavant en aquell moment. Llavors es va proposar que faríem una assemblea en la qual els empleats haurien de dir si acceptaven la proposta final de l'empresa, que era 45 minuts pel dinar més 15 per descansos, a diferència de l'hora que teníem fins a aquell moment. Vam presentar això als empleats, ells van votar, es va decidir que sí, que s'acceptava això. Igualment era un repte per nosaltres perquè si sortia que no, no sabíem què decidiria l'empresa, no sabíem què tenia guardat. Llavors vam informar d'això a l'empresa, es va signar l'acord. Tot això ha sigut molt important per nosaltres perquè hem vist que realment el poder que té el comitè, l'empresa no pot decidir per ella sola, encara que vulgui, ha de comptar amb la nostra col·laboració, amb la nostra opinió en aquests temes. Ha sigut molt important el recolzament dels empleats en aquesta situació i com a conclusió final destacaria això, que aquestes dificultats que ens hem trobat
i que finalment superem perquè el que no volíem era perdre flexibilitat horària, que era el més important per nosaltres, era el que estava en joc. Un cop que els empleats ho van entendre, perquè és complicat, ells tampoc coneixien el procés, no sabíem a què s'estaven enfrontant realment, i en definitiva, doncs, això és, fer comissions és això.